De qualque forma, segur que en tot aquest temps pressions n'hi ha i n'hi haurà, no? De qualque forma, i perquè no sortim abans, i perquè no podem anar a fer això, i perquè no podem anar a fer això altre, no? Jo, molt de dies, a qualque grup, a Facebook, comentant, hem d'anar alerta, hem d'anar a poc i tal, i per què no podem anar a la finqueta, i per què no podem anar a no sé què, i per què no podem obrir no sé què, no? Clar, la qüestió és que també, com tu deies, no? Aquesta pandèmia afecta ja a l'economia de molta de gent i que, per tant, això és una qüestió molt important que s'ha de tenir en compte, no? Sí, afectarà molta de gent i en aquestes illes la taxa d'atur pujarà ja, i ho sabem, com baixarà el PIB també, i això són milers de persones en risc de no poder pagar les factures, de no poder pagar l'hipoteca. Afortunadament és cert que també aquí tenim la renda social garantida, s'han pres moltes mesures de suport, estem en un pla de recuperació econòmica i social i s'està fent una feinada per poder donar resposta, però és cert que l'administració no és immediata, no? Tot requereix una sèrie de processos i les persones, mentrestant, estan patint i has d'equilibrar i poder tenir el sistema sanitari molt preparat per si de cas, però, per una altra banda, començar a obrir també perquè si no, les conseqüències també seran molt greus. Però és cert que tenim molt d'interrogants, més que respostes. Inclús els que governam tenim moltes preguntes de fins quan, de quan podrem obrir, de quan podran venir turistes, de quines mesures. Treballem molt de quina manera pensam que s'han d'obrir els comerços, que s'han d'obrir els establiments, els restaurants, els hotels. Tot això perquè ja sospitàvem que el govern ens diria quines activitats i quan. Per tant, nosaltres en el pla de desconfinament tenim 10 o 12 grups de feina i cada un d'aquests grups està treballant molt de quina manera s'ha de retornar a les escoles, perquè quan vendrà determinat per les fases, però de quina manera, com conjugam tota aquesta situació. I per una banda jo crec que tenim moltes oportunitats, per exemple, ho he viscut en el sistema sanitari, coses que estaven endarrerides o aturades, quasi impossibles d'avançar en 10 anys, ho hem aconseguit en 2 mesos. Això és increïble a vegades, i crec que això és una oportunitat també, i que ens hem de no reinventar. Jo crec que sabem cap a on hem d'anar, però hem d'aprofitar també aquest moment per no tornar a fer com altres errades que cometíem fa 3 mesos, que també ens dona peu a fer les coses d'una manera més eficient, a poder tenir, per exemple, en el nostre cas, més cites telemàtiques, telefòniques, menys activitat presencial, si no és necessari. És a dir, que les urgències dels hospitals han estat el 50% aproximadament durant aquests mesos. Què vol dir? Que el 50% que venia no havia de venir, que tenim una passa de salut si no fos pel coronavirus. Tot això jo crec que hem de continuar treballant, perquè seria absurd que d'aquí 3 mesos tornéssim a tenir les urgències a un 90%, si no és necessari. Tot això no se'ns pot oblidar i sé que no és fàcil, però hauríem d'aprofitar tot el que hem après per generar altres sinergies. Nosaltres ara hem fet una oferta, per exemple, de l'Institut de Recerca, una convocatòria en 300.000 euros inicialment, ojalà poguéssim ampliar un poc més, perquè s'han presentat ja 35 projectes en relació a la recerca amb Covid-19, projectes molt, molt interessants. Per una altra banda, també hem treballat des del sistema sanitari i indústria que empreses mallorquines que se puguin per exemple, tenim una empresa de cortines que ens ha fet vàters
i molt bones i molt ben fetes. I clar, nosaltres és un material que continuarem necessitant. Si poguéssim redirigir totes aquelles empreses que ara no tenen el suport del turisme o no se poden dedicar al turisme perquè de moment no n'hi ha, se poguessin redirigir a fabricar hidrogel o mascaretes o bates o el que sigui necessari pel sistema sanitari, també hem fet una convocatòria d'empreses i a veure si en lloc de comprar fora d'aquí podem crear un mercat local. Crec que totes aquestes iniciatives són importants, però ara sobretot el que és important és ajudar les famílies a superar aquests moments i ajudar en la mesura de tot el que puguem arribar, pensant també que serà una situació temporal. Heu començat a les illes amb Formentera, de qualque forma. Com s'ha viscut a Formentera? Ho dic perquè de qualque forma és un hito en aquesta història, les illes, 3 illes Canàries i Formentera. Com se viu, per lo que saps? Formentera ha tingut 7 casos positius només i hi ha hagut per part del Consell de Formentera molt de suport a la protecció de la illa, tant a l'entrada de les persones per barca, que és l'únic mitjà en el qual poden arribar persones, hi ha hagut molt de suport. També hi va haver un moment que els empresaris venien pel nord d'Itàlia. Des del nord d'Itàlia van tancar els aeroports i veníem en cotxe i en vaixell cap a Formentera. Per tant, també va ser un moment delicat i aquí el Consell de Formentera se va implicar moltíssim en que tothom se confinés a casa seva. Encara era abans del confinament i que tothom se confinés a casa seva quan veníem d'aquestes zones de risc. Han ajudat molt i han estat molt pendents i han estat molt responsables, diria jo. I ara és una sensació un poc estranya per el que parlàvem abans, perquè les normes no sempre encaixen 100% en el territori. Per exemple, en les platges hi va haver un poc d'embull al principi, perquè és cert que se pot nedar natació, o sigui, no chapotear, però nedar sí, i se pot passejar per la platja, però no se pot quedar a prendre el sol. I això ha generat un poc de confusió en la gent d'allà, perquè és cert que també hi ha platges i en aquesta època de l'any que potser hi ha una persona que podria estar a la platja. Són totes aquestes situacions que tu comentaves, que ens diuen no té sentit, no és lògic, i probablement és cert, i és cert. S'han de respectar durant la fase 1 aquestes franges horàries i xoca un poc, perquè pots anar a qualsevol terrassa, però no pots sortir de casa teva per fer de port més que unes hores determinades. Però sí, és vera que a vegades hi ha aquestes incongruències, però que ens fan també pensar que així tindrem més control. Però bé, s'estan portant molt bé. S'estan portant molt bé. Jo crec que també estan podent disfrutar de la situació i nosaltres, jo el que dic, a mesura que desconfinam, jo de broma es deia, quan tothom se desconfini jo me confinaré, perquè el cert és que està sent molt intens, però per una altra banda, a mesura que se desconfina també sent més pressió una altra vegada, quan ja teníem la situació sanitària bastant controlada, ara la pressió és de no fer passes enrere. Aquest és l'objectiu. Bé, com que na Patrícia és un poc pollencina, que hem de dir, no? No pot de pollencina. Què els diries a pollencins, un poc per acabar aquesta conversa? Que creus que és important que sàpiguen? Hi ha gent, tu saps que Pollença és un poble molt lligat al turisme, per tant, preocupació per pocs casos hi ha hagut, de qualque forma, i que també això els hi ha enfortit una miqueta, però quin missatge els hi podries donar per acabar aquesta conversa? Home, m'encantaria que no malaltís ningú més, i això passa sobretot per les mesures de protecció. Crec que no ens podem relaxar, hem de dur mascareta quan no tenim garantit aquests 2 metres de distància, de distanciament social. El virus
té una mortalitat baixa però una letalitat alta i se transmet amb facilitat. O sigui, el que hem vist del bitxo és que se transmet amb bastanta facilitat. Per tant, han d'anar encara amb moltíssima cura. Jo estic segura que si anem amb aquesta cura seran uns mesos difícils. També no podem enganar, no podem dir el contrari, però estic segura que sortirem més forts i també ens sabrem reinventar i poder posar tots aquests negocis que volem posar-nos en marxa i ara també oferir tot el meu suport, tot el nostre suport des de la Conselleria de Salut. Nosaltres ho lluitarem, ja hem presentat els papers per poder entrar en fase 1 dilluns a Mallorca també, a Menorca i a Eivissa, i a veure si el Ministeri considera que tenim tots els requisits correctes i tant de bo. Serà una passa més endavant i sobretot amb el nostre recolzament per qualsevol situació. Molt bé, Patrícia. Moltíssimes gràcies per estar en aquest espai, una miqueta en aquesta conversa. Feia temps que no mos veiem, per tant, en tota aquesta història no havíem xerrat una mica per WhatsApp, però un plaer veure-te, encara que sigui telemàticament, i res, cuida't molt i mil gràcies. Igualment, que vagi molt bé. Molt bé.